Molt bon dia, és dilluns. Avui comencem setmana amb recomanacions literàries. Què llegir abans que acabi l'any? Visitem la Fundació Miró de la mà de la seva directora, que és badalonina, la Rosa Maria Malet. Riem també amb en Jordi Merca i, com gairebé sempre, música en directe. Tot plegat de seguida. Fins ara.